Sobre la marxa anirem explicant el joc, però demanem ja al nostre públic voluntaris, per favor, per a aquest joc, ja que tindre alguna aptitud per a la rima. Li agrada un poc la poesia, és vostè també un potencial participant del nostre joc dels redolins. Necessitem 3 homes i 3 dones per a fer 2 equips i jugar a redolins. Per favor, volen alçar-se voluntaris? Necessitem 3 homes i 3 dones. Anem a jugar a redolins i anem ja a buscar el concursant color blau. En este joc de redolins hi ha que rimar i hi ha que endivinar una paraula. De tota manera anirem explicant-ho poquet a poquet. Ara és el temps de presentar els 2 equips. L'equip que representa a les dones, integrat per Txelo Soriano, de Sallent, Mar Egea, de Xàtiva, i Nieves Pérez, de Sallent. L'aplaudiment especialment calorós del sector femení perquè representen a les dones del plató. L'equip d'homes està integrat per Vicent Bono, de Sallent, Rufo Aguado, de Xàtiva, i Jordi Penalba, també de Sallent. I també tenen este aplaudiment. L'equip que guanya decidirà si serà un home o una dona la que s'assente en el concursant de color blau. Ara Mònica ens porta ja els redolins i anem a saber, anem a explicar, hola Mònica, com es juga al tema, al joc de redolins. És molt senzill. Heu de rimar, vostè també en sa casa podrà participar i segur que s'ho passa molt bé. Heu de rimar la paraula que rima amb l'última de la frase que jo es diré. De tota manera, ho veurem millor amb un exemple. Per exemple, si jo es dic quan bufa vent de ponent, s'hauria de buscar una paraula que rime en ponent. Per exemple, dent, plovent, gent, calent, també està dient el públic. Efectivament, qualsevol combinació valdria. I després Mònica llegirà la combinació correcta. En este cas seria amaga't com fa la gent. Tots preparats en casa, també els 2 equips. Escriviu, per favor, en les cartolines que teniu davant les paraules que penseu que rimen. Anem a veure, Mònica, per favor. Este és el primer redolí. Atenció, tant el personal que està en casa com els nostres participants, perquè ahí va ja el primer de redolins. Diu així: li agrada molt a Cito Pons, el repetisc, li agrada molt a Cito Pons, teniu 20 segons, temps. Teniu que trobar ràpidament, tant les dones com els homes, una paraula que rime en pons. Recordem que per cada redolí encertat tindrà cada equip 10.000 pessetes. Estem ja en el compte darrere de 5. Ràpid, escriviu, per favor, les paraules. I és temps fora ja. L'equip de dones, per favor, quina paraula? Pols. Pols. L'equip d'homes? Revolcons. Revolcons. Ara Anna ens durà les 2 cartolines. Comprovarem ràpidament si han escrit efectivament això, pols i revolcons, i anem a conèixer quin és el redolí correcte. Mònica, per favor. Li agrada molt a Cito Pons pujar al pòdium dels campions. Pujar al podi dels campions, efectivament. Una llàstima, però ningú dels 2 equips de moment ha encertat el redolí i anem ja ràpidament pel segon. Atenció, diu així: si no abaixen la gasolina, el repetisc, si no abaixen la gasolina, temps. 20 segons per a trobar ràpidament una paraula que rime amb gasolina. De moment, les dones sembla que són les més decidides, els homes encara estan pensant-se-ho. La paraula a rimar en este redolí és gasolina. Compte darrere ja, i és temps fora. Les dones, per favor, ràpidament, què és el que heu escrit? Quina paraula? Mina. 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 Els homes, per favor? Benzina. Benzina. Anem a veure. Anna ens du ràpidament les 2 cartolines. Mina i benzina, efectivament ho comprovem. I anem a veure, Mònica, quina és la solució correcta al redolí. Si no baixen la gasolina, menjarem pa i sardina. Si no baixen la gasolina, menjarem pa i sardina.
Eixa era la paraula correcta. De moment, encara ningú dels dos equips s'ha estrenat. Anem a veure si en esta ja tercera oportunitat ho aconsegueixen. Este és el redolí. Diu així: la quimera de Solchaga, la quimera de Solchaga, temps. 20 segons teniu per a trobar una paraula que rime amb Solchaga. Solchaga és la paraula a rimar, estem ja en l'equador del temps, més avall. Les dones ja tenen escrit la seva paraula, també els homes. Encara vos queden uns segons per a pensar. És temps fora ja. Per favor, l'equip femení vol dir la paraula? Amaga. Amaga. Escórrer la butxaca. Escórrer la butxaca. Fins i tot els homes havien completat el redolí, cosa que també es podia fer. Efectivament, Anna ens du les solucions. Amaga les dones i butxaca com a paraula, efectivament, els homes. Mònica, quina és la solució? La quimera de Solchaga, casar a qui no paga. A casar a qui no paga, efectivament. Una llàstima. De nou, ningú dels dos equips ho ha pogut endevinar i anem ja camí del quart dels redolins esta nit. Des de l'estadi de futbol, repetim, des de l'estadi de futbol, temps. Ràpidament, tant els homes com les dones fent ahir i ficant en la seva cartolina les paraules. Sembla que ho tenen prou clar. Estem ja en l'últim compte darrere de segons. 5 en queden únicament. Les paraules estan ja decidides. És temps fora. Per favor, l'equip de dones. Gol. Gol és la paraula. Els homes... Gol! Gol, fins i tot amb un accent periodístic. Molt bé. Gol i gol. Efectivament, així no ho comprovem. I anem a veure, Mònica, la solució correcta. Des de l'estadi de futbol arriben els crits de gol. Efectivament, gol! Enhorabona als dos equips. Les primeres 30.000 pessetes que cauen en cada un dels dos bandos hi ha empat i es queda un altre redolí. Atenció, perquè podria ser el definitiu, el que decidisca si els homes o les dones seran el tercer concursant. Anem allà. Rega ben bé els melons, el repetim, rega ben bé els melons, temps. Teniu que trobar una paraula que rime amb melons. Vostès també a casa poden jugar a tractar d'endevinar-la. Anem a veure. Pareix que les dones tenen ja la decisió presa. Estem ja en el compte arrere. Últims segons. Temps fora ja. Les dones, per favor. Bons. Bons és la paraula. Llaurador. Llaurador és la paraula que han posat en la cartolina els homes. Gràcies, Anna. Anem a comprovar que bons i llaurador són efectivament les paraules. Mònica, anem a veure la solució correcta al redolí. Rega ben bé els melons i es faran com balons. I es faran com balons. Eixa és la situació. Empat a un redolí endevinat, tant per als homes com per les dones, i anem a desfer l'empat amb el sistema dels mistos. El qui traga el misto més llarg decidirà si dones o homes. Les dones han sigut les guanyadores. Les dones del plató. Per tant, serà una dona, una de les dones del plató, la que s'assentarà en el lloc del concursant blau. Si són tan amables, per favor, de posar-se dretes, així es veurem una miqueta millor les cares i començarem a conèixer-les una miqueta més. Per favor, voleu posar-se dretes les dones? Ahí tenim la representació meravellosa que tenim de dones avui en el plató i una d'elles serà la candidata a concursant blau d'esta nit.